De Tisner, en primer lloc, us proposem la lectura del text d'incorporació del llibre 556, Brigada Mixta. Llegirà aquest fragment Magda Romero, d'Òmnium Cultural del Tarragonès. A les darreries del 1936, els fronts acaparaven molts contingents de milicians. Les necessitats de les línies de combat, que mai no acabaven d'estabilitzar-se, demanaven més i més guarnidoresca, que s'escridassaven de vehicle a vehicle com si temessin perdre el contacte entre ells. L'estació dels ferrocarrils del nord engolia altres milicians i els encaixonava els vagons que formaven interminables cúpules. Presentíem que un dia o altre hauríem d'arreglar-nos, perquè hi havia coses sagrades en joc i la crida era inexorable. Llegirem un fragment del llibre Ciris Trencat, intitulat La bandera d'en Xamar. Llegirà aquest fragment la Núria Pijuan, del nivell S2 del Centre de Normalització Lingüística. Eugeni Xamar i Puigventós era un originalíssim periodista barceloní que havia nascut l'any 1888 i que va morir als 85 anys a la Vilella del Vallès, a la seva masia. Havia voltat per tot el món, havia fet de corresponsal de guerra i encara havia estat l'agregat de premsa en diverses ambaixades republicanes espanyoles. Titulat Memòria Històrica, que narra una anècdota del primer viatge a Amèrica de la Guerra Civil. Llegirà aquest fragment la Pilar Mola, professora del Centre de Normalització. Memòria històrica. Depèn. Rau en el criteri de cadascú. Alguns ho troben com un repapiet seria, allò de les batalletes. I d'altres com el desig de mantenir ben viva una memòria històrica que, per inclinació natural, tendeix a esvair-se. Jo, agosarats argonautes, d'aquells que paguen passatge de turista... Parla del seny i us el llegiré jo mateix. Dic Xavier Brotons i soc professor del Centre de Normalització. Però què significa pròpiament el seny? Què volem dir d'una persona quan, per definir-la, l'anomenem assenyada? Significa el seny una simple facultat de l'ànima o és una manera d'afrontar les coses? És una passió o una forma de coneixement? És una cosa que posseïm o una realitat que som? Per una banda... Mentre passo els ulls pels papers, López em diu: vos creieu que existeix, avui, un català que en aquest ofici, i potser en molts altres, treballi tant i tan bé com Ferreter? És un cas prodigiós. No en conec, potser, cap precedent. Us diré que aquest diccionari està fent molt de camí. I sobretot un camí de qualitat. Encara que jo en sigui l'editor, i modestia a part, aquest és un dels llibres més importants que s'han fet en aquesta part de Amèrica. Fragments de Pere Calders. Començarem amb un llibre, Unitats d'això, i llegirem el capítol Base de reclutament. Aquest fragment el llegirà la Montse Pozo, del nivell D del Centre de Normalització Lingüística. Hem sortit de Barcelona amb un tren militar, ocupat gairebé totalment pels ciutadans estrangers que venen a incorporar-se a les vegades internacionals. El tren va ple. Ens ha correspost ocupar un lloc a la plataforma, el més inconfortable i perillós, damunt l'encreuament de les planxes que uneixen els vagons. Anem una mica perduts. No formem part de cap contingent organitzat amb responsables que sàpiguen exactament on cal dur els homes i la millor manera de dirigir-los. De fet, els meus quatre companys i jo tenim plaça en el tret d'una manera normal i on ens hi han cabit. Llegirà aquest fragment la Josepa López Fasano, d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Prats de Molló. Hi ha milers de soldats acampant dalt de la carena, esperant l'ordre de passar a França. Gairebé tothom ha portat fins aquí la seva màquina de fer guerra i per tot arreu hi ha munts de fusells, metralladores i caixes amb municions i bombes de mà. Alguns no s'avenen a que els feixistes es quedin tranquil·lament aquest material i el destrueixin febrosament. El cel rep rauxes de metralladora i bombes vençudes obren la terra, en una paròdia del seu propi destí. El barranc que recull les aigües de la collada està ple d'esquelets de cotxes i camions militars. Llegirà aquest fragment el Joan Andreu Torres, d'Òmnium Cultural del Tarragonès.
un company ha pogut arreplegar un diari gràfic de Catalunya, a la primera pàgina del qual hi ha una fotografia de la Rambla de Canaletes. Ha retallat la pàgina i l'ha clavada damunt la porta que dona accés als dormitoris de la caserna. Veus així condensat damunt d'un tros de paper allò que representa els nostres afanys i les nostres il·lusions. És una fotografia clara d'un dia estival. Els arbres estan carregats de fulles i la gent es passeja pels carrers prima de roba. En un angle del cliché, el reporter ha copsat l'estampa d'un ciutadà amb barret de pa. Tres contes breus de Calders, els famosos contes breus del nostre escriptor. Aquests contes els llegiran membres del Club de Lectura Fàcil de la Biblioteca Pública de Tarragona i el primer serà l'intitulat La Planeta, del volum de Teves a Meves, i el llegirà la Betty Helena i Bargen. Quan vulguis. La Planeta, la tiradora de cartes i també especialista en bola de cristal, segons els anuncis, va dir al client que trauria premi a la rifa. Després de la fallada, el client va reclamar airadament, perquè no havia tret. Quin número tenia? Va preguntar-li la fetillera. Cap. Doncs, com ho volia treure? Vos vau dir que tindria sort. I si la sort posa condicions, plego, a base de comprar números, pot treure qualsevol. Us alguns. Moltes gràcies. Ara a continuació del llibre Tot s'aprofita, el conte L'ordre dels factors. El llegirà la Clara Canales? Sí. L'ordre dels factors. Va tocar-li un entrevistador d'aquells que es volen lluir amb preguntes impertinents. L'invitat al programa era un prohom il·lustre i el locutor va preguntar-li de ser. Vos seríeu capaç de donar la vida per una idea? L'entrevistat s'obri de cor i tot resseguint el perfil acompanyador de la cambra, respondria. No, estimaria més trobar una idea que em salvés la vida. I per acabar amb aquest recull de tres contes breus, del volum una altra vegada de Teves a Meves, llegirem el conte intitulat Trànsit i el llegirà la Paula Miranda. A l'hora de la mort, el sacerdot va provar d'assistir. I ell, amb un fidel de Déu, li pregunta. Perdoni, mossèn, quines garanties tinc? Tot depèn de la voluntat que vostè imposi. Va respondre-li l'eclesiàstic, amb un to altament professional. I el moribund va tancar els ulls, amb una conformitat que hauria de servir d'exemple. El un se va anar i l'altre es va quedar. Tots dos s'imaginen un mateix misteri. Bé, ara també llegirem un conte, però aquest una mica més llarg. Concretament del volum Invasió subtil i altres contes, llegirem l'intitulat precisament així, Invasió subtil. El llegiran a dues veus, la Núria Jaumot i la Cristina Rovira, del nivell D del Centre de Normalització. Invasió subtil. A l'hostal Pinta Marina de Tossa vaig conèixer un japonès desconcertat, que no s'assemblava en cap aspecte a la idea que jo tenia formada d'aquesta manera d'orientals. A l'hora de sopar, va seure's a la meva taula, després de demanar-me permís sense gaire cerimònia. Em va cridar l'atenció el fet que no tenia els ulls oblics ni la pell groguenca. Al contrari, en qüestió de color, tirava galtes rosades i a cabell rosseny. Jo estava encuriosit per veure quins plats de manera. Sí, és com a casa, parla amb un aire de satisfacció. I el vostre país? I dos, com voleu que visqui? Sí, esclar, són rodamons i es fiquen per tot arreu. Me'l vaig tornar a mirar i asseguro que cap detall, ni en la roba ni en la figura, no delatava la seva procedència japonesa. Fins i tot duia un escut del club de futbol Barcelona a la solapa. Tot plegat era molt sospitós i em va capficar. La meva dona s'havia fet servir a sopar a l'habitació perquè estava una mica embrutada. Vaig contar-li l'aventura adornant el relat amb les meves aprensions. Si molt convé, es tractava d'una espia. I d'on us crec que és japonès? Em pregunta ella. Vaig lliure, potser no de bona gana, un petit de la seva innocència. Passem ja a l'últim autor, Joan Sales. Començarem amb la seva coneguda novel·la, Incerta Glòria. Començarem llegint el fragment intitulat Confessió de l'autor, de Incerta Glòria,
i la lectura anirà a càrrec de l'Anna Domingo, responsable territorial de Política Lingüística a Tarragona. The Uncertain Glory of Michael Day. Tot de vot de Shakespeare coneix aquestes paraules. I si jo hagués de resumir la meva novel·la en una sola ratlla, no ho faria pas d'altra manera. Hi ha un moment de la vida que sembla com si ens despertéssim d'un son. Hem deixat de ser joves. I es veia que no ho podríem ser eternament. I què era ser joves? Ma jeunesse me fait qu'un demi feuille au bas, diu Baudelaire. Potser tota joventut ho ha estat. De la novel·la Incerta Glòria llegirem ara un fragment que té una forma de carta escrita des de Castell d'Olivo el 19 de juny. Aquest fragment el llegirà l'Esteve Masalles de la Biblioteca Pública de Tarragona. La salut és excel·lent, però estic carregat de romanços com una criatura malaltissa. No vull pas explicar el que he sofert servint en una divisió que no m'agradava. Joan Sales, hi ha dos epistolaris importants. Un és el que recull les cartes a Màrius Torres i un altre el que recull les cartes amb l'escriptora Mercè Rodoreda. Ara llegirem precisament una carta dirigida a Màrius Torres, datada el 17 de juliol del 1938. Llegirà aquesta carta la Isabel Ferrer, del nivell de suficiència del Centre de Normalització Lingüística. Barcelona, diumenge 17 de juliol de 1938. Estimant Màrius, és diumenge i està núvol. Barcelona sembla panteixar, faltada d'oxigen. La calor i l'aixafagor em recorden aquell altre diumenge de juliol de fa 2 anys. Els farà demà passat. De l'epistolari amb Mercè Rodoreda llegirem una carta, precisament de Joan Sales a l'escriptora catalana. Llegirà la carta l'Anna Domingo, responsable territorial de Política Lingüística a Tarragona. Barcelona, 6 de juliol de 1963. Senyora Mercè Rodoreda, primera. Estimada Anna, a punt d'aparèixer el volum 19 del nostre Club dels Novel·listes, m'agradaria poder anunciar ja entre les obres en preparació la de vostè. Però per això podria fixar-ne el títol. Memòria, no recordo que hi hagi a la novel·la res que impedeixi aquesta plausible hipòtesi. Acabarem amb 3 poesies, concretament totes 3 del llibre Viatge d'un moribund, sempre de Joan Sales. La primera s'intitula Gravat de les 4 estacions i la llegirà l'Úrsula Sobirà i Carrasco del Niu Cultural del Tarragonès. Gravat de les 4 estacions. Hi ha les golfes d'algunes cases de pagès. Ja ve amb la primavera la tèbia primera. El cel és nou i viu. Els vents ingenus velen i les fonts es desgelen. Els ocells fan el niu. Una noia en esclops escolta un noi i calla. Sota el seu gran barret de palla, la noia el mira i riu. Brossegador que sua amb la pitrera nua. Aquí tenim l'estiu. De nits, assaja cauta, una nota de flauta, el gripau a vora del riu. Estranger, hi ha una veu que em crida en la tenebra clara de més enllà del guau. Màrius Torres. Quan obro els ulls, més d'un matí, no acabo de saber com és que sóc aquí, tan lluny del meu país i de la meva vida, en una illa estranya així, perduda enllà dels mars, perennement florida. A tots els que heu intervingut, perquè he volgut desvetllar la sorpresa, la senyora d'aquest llibre de la Biblioteca del Front, aquí al darrere, és un dels tresors que tenen tenim aquí tots plegats a la Biblioteca Pública i que us convido a conèixer-los. Però ens comentàvem, l'Anna deia, diu, ves quin país amb quina guerra avui en dia es preocuparia d'enviar llibres al front. Això ha dit molt també de com són tots plegats, de com són tots vosaltres. Confiem que no hagin de tornar a enviar mai més llibres al front. Confiem que aquests records de guerra